La Llosa de Ranes ha organitzat un mercat solidari basat en l'intercanvi de productes amb motiu del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, aconseguint arreplegar 250 quilos d'aliments per als més necessitats. Els veïns han canviat productes alimentaris i d'higiene personal per articles artesanals que han fet els alumnes dels tallers d'intervenció municipal en persones amb discapacitat i risc d'exclusió social i estimulació cognitiva desenvolupats pel Departament de Serveis Socials de l'Ajuntament, encarregat d'organitzar l'esdeveniment. En aquest mercat solidari el que intentem és fer un intercanvi entre el treball que es porta en uns tallers que es realitzen municipals, uns tallers d'intervenció, com és el taller de memòria i estimulació cognitiva, taller de salut mental i art-teràpia, estan exposant tots els seus treballs artesanals i va dirigit a aquesta gent del poble, a aquests estudiants, a aquests veïns, per a recollir, estem fent un intercanvi i recollir aliments bàsics també de primera necessitat per a gent del nostre poble. Les manualitats han consistit en indicadors de pàgines, collars, polseres, sacs aromàtics, elements decoratius o moneders, entre d'altres. A més, els alumnes dels tallers i els col·laboradors han participat en la confecció d'un gran mural. Treballem manualitats de diferents tipologies. Aquest any hem estat treballant potets en diferents textures, cordonets, pintures també en potets de cristal, objectes nadalencs. Les dones també han col·laborat aportant detallets de punt de creu i saquets aromàtics, que també han recollit la herba de la muntanya. La jornada ha aprofitat per donar a conèixer el programa d'intervenció desenvolupat pels col·lectius de persones amb discapacitat i per a sensibilitzar els ciutadans sobre les seues habilitats. A més, just al costat del mercat s'ha muntat una exposició d'ajudes tècniques. En aquest taller s'intenta normalitzar el que són les discapacitats, perquè, clar, avui, com has vist, tenim una exposició també de les ajudes tècniques que hi ha, però és que un discapacitat tu avui el veus, demà pot ser tu o puc ser jo. Intentar una col·laboració entre els que no són discapacitats i els que sí, una aproximació, i al mateix temps d'ahir traure alguna cosa bo. Entre els participants de la iniciativa es troben els alumnes del Centre d'Educació Infantil i Primària Cris del Miracle, així com representants dels diferents col·lectius i entitats cíviques de la ciutat. El col·legi, els tècnics, i cada un aporta el que podia, des de bolillos, des de material de punt de creu, des de pintures, la gent del taller de salut mental, per exemple, en manualitats. Tot porta un treball darrere. Per molt senzill que el vegeu, tot té un treball darrere. I així els motors han sigut tant Ilènia com Fuensanta, com tota aquesta gent que així darrere està col·laboradora activa i passiva, de tota manera. Els productes arreplegats contribuiran a fer del Nadal una festa millor per a aquells veïns amb més dificultats.